dos bilhetes que vêm todos nos outros bilhetes. Para esta pedaço, porque amor é como o Dani, a do meu amigo. Tu me conheces? Sim! És um cavalo! E és teu? Badi Vidoc! É que outra amiga da Màgia? E era o Mirel, veieu? Badi Vidoc! Sí. El que diem tots. Sí, sí. A l'altres diem. A l'altres diem, va dividor. Sí? Una, dues, tres. Va dividor! Mira, veieu aquí l'ullet? Sí, aquí l'ullet. Doncs veieu, aquest, amb aquest cavall, que és un cavall màgic, vinc sempre, on he anat molt lluny, em pujo al damunt, al damunt, al damunt, volant, volant, volant. Arribem allà on hem d'anar. Avui, per exemple, vinc aquí, a vosaltres. Perquè, esclar, va dividir tu i el saps, però ara ho expliquem les altres, eh? Ho expliquem a les sirenes d'aquí. Sabeu què passa? Mira, que aquest matí, quan m'he despertat, jo veig dins un tronc, m'he despertat, que hi hem de festa, hi vam tenir calçotada. I, esclar, de sobte, estava molt callat, estava molt tip. I dic, no, dic, agafaré el meu bastó. El bastó de les emocions. I quan m'he despertat i he fet així, he fet psicomotricitat. He fet bastó. Oh, oh, no hi és. Pot ser. Miraré per aquí. Oh, oh, tampoc hi és. Miraré per aquí sota. Nens i nenes, el meu bastó de les emocions no hi és. Ha desaparegut. I llavors, què passa? Que no me'n recordo d'estar trist, de riure, de plorar.